Tornen els bous a les Terres de l'Ebre. La temporada començarà dissabte a Aldover, que ha recuperat la tradició de celebrar correbous per Sant Jordi. Coincidint amb l'inici dels festejos, la Generalitat ha fet balanç de l'any passat. Es van celebrar 48 festes en 26 municipis. En total, 195 dies autoritzats al Montsià, el Baix Ebre i la Terra Alta. Són 19 dies menys perquè Ascó i Roquetes no en van organitzar. Dies autoritzats a totes les Terres de l'Ebre, 214 dies al 2015, 194 al 2016. Més o menys estem parlant de lo mateix. La Generalitat insta els partidaris i detractors de la festa a mantenir la calma. El dispositiu de seguretat desplegat als carrers i places després dels incidents viscuts al Dover i Mas de Barberans es mantindrà a instàncies dels Mossos d'Esquadra. Al principi aixecava reticències, ¿vale? Perquè fer unes festes en presència de policial pues aixecava unes certes reticències. Al final, com els Mossos han fet la feina d'una manera molt professional, tothom està satisfet. Està satisfet els protaurins i els antitaurins, bàsicament perquè veuen que d'aquesta manera podem evitar incidents. Just a l'inici de la temporada, la coordinadora per l'abolició dels correbous ha registrat al Parlament una iniciativa legislativa popular per acabar amb les festes amb bous. A l'Ebre, els animalistes van presentar l'any passat 10 denúncies per infraccions de la llei, les mateixes que el 2015.